Hola, bon dia. Gràcies per ser avui aquí. Avui hem vingut aquí a l'Institut Pere Martell amb el conseller Torrent, amb el conseller d'Empresa i Treball, per presentar-los la campanya d'acreditació de competències professionals liderada per l'Agència Pública de Formació i Qualificacions Professionals, que aquí també tenim el president, una agència del Departament de Presidència i una campanya de govern que implica diversos departaments i que respon al compromís, al ferm compromís de que aquesta sigui la legislatura de la formació professional. I per ser-ho, l'acreditació de competències és un pas més, un pas molt important per consolidar el model de formació i qualificacions professionals al país. L'acreditació de competències permetrà que persones treballadores en actiu o aturades acreditin l'experiència laboral o la formació no reconeguda o la formació no formal i aconseguir una certificació oficial de les seves competències professionals. I per tant, aquesta campanya, que després els explicarà el conseller Torrent, pretén arribar a un públic molt ampli, sobretot a les persones treballadores que no han tingut la possibilitat de formar-se en el seu camp, però que en són competents, però que ja han fet aquest aprenentatge i que porten molt temps fent la seva feina. Aquest servei els proporcionarà una certificació oficial que els permetrà capitalitzar l'experiència laboral i personal. De fet, l'acreditació de competències és un autèntic trampolí perquè professionals sense titulació o professionals en situació d'atur facin el salt al mercat laboral o es reenganxin a la formació. Aquesta acreditació té beneficis generals, té beneficis per als joves i les persones i té beneficis també de cara a les empreses. I per tant, amb aquesta campanya donem a conèixer una de les actuacions més destacades en matèria de formació professional, que pot incidir en un nombre molt important de persones, de treballadors, i que afectarà directament també el teixit productiu d'aquest país. Des del punt de vista del Departament d'Educació, volem traslladar-los que és una eina, aquesta acreditació de competències molt important, també per reordenar la nostra formació professional. Deia a l'inici, és i serà la legislatura de la formació professional. Els darrers anys hem contrastat un increment important de sol·licituds en la formació professional. I això és una fantàstica notícia pel país. Una formació professional com a primera opció dels nostres joves. Una formació professional que hi sabrem donar resposta en aquest increment de sol·licituds. Millorarem el que faci falta, prendrem les decisions que facin falta per tal que tothom que acabi quart d'ESO i vulgui cursar un cicle formatiu de grau mitjà tingui plaça en un cicle formatiu de la família professional que sol·liciti. I per això ja vam anunciar al seu moment també canvis en el procés de preinscripció i matrícula de la formació professional i el que fem conjuntament amb el Departament d'Empresa i Treball i amb l'Agència de Formació i Qualificacions Professionals és ser conscients i treballar en conseqüència de la importància que l'oferta de la formació professional doni resposta a les necessitats del mercat laboral. I per fer-ho, si nosaltres diem aquesta és la legislatura de la formació professional i per donar-hi resposta hem de trobar noves dinàmiques des del govern, avui aquesta roda de premsa també és una mostra amb el conseller Torrent conjuntament des del primer dia. No perquè abans no s'haguessin coordinat prou bé els departaments, sinó perquè sempre podem fer les coses millor i sempre podem coordinar-nos millor i sempre podem estructurar la nostra presa de decisions de forma conjunta, de forma més eficient i de forma més efectiva. I per tant, avui aquí també, conjuntament amb l'Agència de Formació Professional i Qualificacions Professionals, amb el Departament d'Empresa i Treball, amb el conseller Torrent, compartir aquesta aposta conjunta i aquesta coordinació. Per tant, i acabo, aquesta campanya, com els explicarà el conseller Torrent, pretén fer arribar a totes les persones treballadores, als centres de treball i als centres de formació la importància de l'acreditació de competències i sobretot, facilitar-ne el procediment, el circuit per aconseguir-la.
Gràcies, conseller Cambray. En tot cas, per explicar més concretament la campanya que avui els presentem, dir-vos que les treballadores i els treballadors són la peça clau de la transformació del sistema productiu que el país necessita i que impulsem des del Departament d'Empresa i Treball i des del conjunt del Govern de la Generalitat. Si volem un model més resilient, més sostenible i que situï les persones al centre, hem de ser competitius en formació i en qualitat de treball. Hem de saber aprofitar el talent i les competències professionals de les persones treballadores, les que tenen un lloc de feina i les que es troben a l'atur també, a les quals, en dos casos, hem d'aconseguir reincorporar amb més habilitats al món laboral. Un món laboral que cada cop més demana formació especialitzada, que exigeix a les persones treballadores que adquireixin noves capacitats i s'adaptin als nous entorns laborals. I ens trobem sovint que persones que han obtingut aquestes competències per mitjà de l'experiència o de la formació no formal no compten amb un títol formatiu que ho avali i que els faciliti la seva reincorporació o la seva promoció professional. Un fet que repercuteix en la gestió dels recursos humans de les empreses i fa menys eficient l'adequació de l'oferta i demanda de perfils professionals. Fins ara, el SOC en primer lloc i el Consorci per a la Formació Contínua de Catalunya després atenien aquesta situació amb convocatòries d'avaluació i acreditació de competències. Ara, el Govern posarà en marxa, mitjançant la nova Agència de Formació Professional de Catalunya, un servei regular i estable d'acreditació de competències professionals, que estarà en funcionament els 365 dies de l'any. Amb aquest servei, dotat per al 2022 de 17,3 milions d'euros, la previsió és passar progressivament de les 20.000 acreditacions que s'havien atorgat durant els darrers 10 anys a les 20.000 acreditacions anuals. És a dir, multiplicar per 10 el nombre de persones que es podran beneficiar d'aquesta eina i aconseguir una certificació oficial de les seves competències professionals. El procediment consta de 3 fases. Una primera, una fase d'assessorament en la que s'ajudarà a completar l'historial personal i formatiu de les persones usuàries del servei. Una segona fase, la fase de demostració, en la qual l'usuari haurà de demostrar les competències que vol acreditar. I una tercera i darrera, la fase de certificació, en què es lliurarà la certificació oficial i es farà a l'usuari una proposta d'itinerari formatiu per tal que pugui completar la seva formació. Cal remarcar que aquest servei no té cap cost per a les persones que s'hi adrecin, ni necessiten de cap preparació prèvia. No s'ha d'estudiar ni fer cap examen previ. Només hauran de mostrar el que han après amb la seva experiència professional o formació no formal. Per informar d'aquest nou servei a la ciutadania s'ha ideat la campanya institucional que avui presentem. Amb ella volem aconseguir que tothom en tingui coneixement i que el major nombre possible de persones pugui accedir a aquest servei de l'Agència de Formació Professional de Catalunya i pugui dur a terme l'avaluació i l'acreditació de les seves competències. Està adreçada a persones treballadores en actiu o aturades amb experiència i o formació, especialment les persones sense qualificació professional que necessiten una empenta per complementar els estudis en base a la seva experiència professional o estudis inacabats o no formals. I com ha assenyalat el conseller Cambray, la campanya vol remarcar la importància de l'acreditació de competències i esperonar a les persones treballadores a aconseguir-la. A fer oficial, en definitiva, les capacitats adquirides. Es tracta d'una campanya multimèdia de gran abast que es difondrà a través de canals audiovisuals, televisió, cinema, online, els mitjans radiofònics, els mitjans impresos, mitjans exteriors i mitjans digitals. Per cloure aquesta presentació i com a mostra de la campanya, els convido a veure els 2 vídeos d'aquesta campanya que els mostrarem ara a continuació i després, molt de gust, atendrem a les seves preguntes o els seus comentaris. Moltíssimes gràcies. Servei d'acreditació de competències professionals. Jo he treballat de pintora i ho he acreditat. Jo he treballat de mestra i he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de mestra i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de mestra i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he treballat de secretària i ho he acreditat. Jo he
Jo he après a reparar cotxes i ho he acreditat.
Jo tinc experiència en atenció domiciliària i ho he acreditat. Demostra el professional que hi ha darrere la teva feina. Si tens experiència laboral o formació no reconeguda, ara pots obtenir un certificat oficial d'allò que saps fer i créixer professionalment o continuar formant-te. Servei d'acreditació de competències professionals. Si ets professional, fes-ho oficial. Generalitat de Catalunya. Servei d'acreditació de competències professionals. Jo porto molts anys treballant de venedora i ho he acreditat. Jo he fet de cambrer i ho he acreditat. Jo tinc experiència en informàtica i ho he acreditat. Demostra el professional que hi ha darrere la teva feina. Si tens experiència laboral o formació no reconeguda, ara pots obtenir un certificat oficial d'allò que saps fer i créixer professionalment o continuar formant-te. Servei d'acreditació de competències professionals. Si ets professional, fes-ho oficial. Generalitat de Catalunya. Molt bé, doncs si hi ha alguna pregunta... Sí? S'hauran de demostrar les aptituds. Hem explicat aquestes 3 fases, que són 3 fases que acaben amb l'acreditació i passen per la demostració de les aptituds, òbviament. Sí. Bé, en tot cas, després, si volen, a través de l'agència podem especificar concretament aquestes qüestions més tècniques. Però pel que quedi clar per a la ciutadania, que crec que és el que és important, són aquestes 3 fases i que, evidentment, s'hauran d'acreditar les competències i hi haurà el personal necessari com per poder-ho avaluar. Sí. Jo volia aprofitar que esteu aquí per preguntar-vos, em sap greu, d'altres temes. Concretament, de Nissan avui uns 600 treballadors s'han tornat a reunir i demanen això, que les administracions puguin desencallar la situació. Llavors jo volia saber si ens podia fer una petita valoració de com estarà la situació. Bé, hi estem treballant intensament des de fa molts mesos. Saben que el 31 de desembre d'enguany és la data límit en aquest cas. La mesa de reindustrialització, com deia, hi ha estat treballant intensament. Hi ha diferents propostes sobre la taula. Específicament ara s'està parlant d'una en concret, però hi ha altres propostes, diversos projectes, tots amb valor afegit, lligat a la recuperació industrial, a la reindustrialització del país, que és un dels objectius que ens hem marcat al Departament d'Empresa i Treball, i confiem que en les properes setmanes, en els propers mesos, serem capaços de trobar aquest encaix dels diferents projectes. Hi ha un projecte gran, que és el que estem treballant per acabar de convèncer, volem convèncer-lo perquè s'instal·li a Catalunya, perquè s'instal·li a Barcelona, perquè, com deia abans, aporta valor afegit i està encaminat en un sector, el de l'automoció de zero emissions, en aquest cas l'automòbil elèctric, que ens ha d'ajudar a fer la transició en un sector econòmic que és molt important al nostre país. Per tant, la mesa està treballant, les institucions estem treballant, hi ha la implicació del conjunt de les administracions representades a la mesa de reindustrialització i estem parlant dels diferents projectes. Insisteixo, no només és un, no només és específicament del qual s'està parlant per la planta de Zona Franca, hi ha les altres 2 plantes de Nissan, tant a Montcada com a Sant Andreu, i també hi ha, com saben perfectament, altres projectes que van passar el tall en el seu moment i que són també molt interessants i que al final ens han de servir per garantir la continuïtat dels llocs de treball, que és el principal objectiu. Per tant, enviar un missatge també als treballadors i treballadores que el Departament d'Empresa i Treball, el conjunt del Govern de la Generalitat, està treballant per trobar una solució que permeti aquesta continuïtat industrial i, per tant, garantir els llocs de treball, que és la màxima prioritat en aquests moments. Sap greu demanar-li un breu resum en castellà també pel telediari, sisplau. Molt bé. Bien, si vol, fem al final, sí? Sí, et sembla, perfecte. Doncs jo en aquest cas volia parlar amb el conseller d'Educació, sisplau, per tal de saber com valoreu la vaga dels sindicats d'estudiants pel tema
sindicat d'estudiants, i també lligar-ho amb que ahir la ministra d'Educació va... M'escolteu o no? La vaga del sindicat d'estudiants? Sí, la vaga del sindicat d'estudiants, la vaga promoguda pel sindicat d'estudiants dels Països Catalans, i també que ahir la ministra d'Educació va remarcar que és d'obligatori compliment la sentència. Llavors, una petita valoració també. Estem davant d'una, ho he traslladat en anteriors ocasions, estem davant d'un atac greu al model d'escola catalana, un atac greu que fa un jutge des del desconeixement de la realitat lingüística del país. I per tant nosaltres el que diem com a govern, el que diem com a Departament d'Educació és que l'aprenentatge de les llengües no va de percentatges, l'aprenentatge de les llengües va de pedagogia. I per tant el que fem nosaltres és, com no pot ser d'una altra manera, donar resposta a la Llei d'Educació de Catalunya. I la Llei d'Educació de Catalunya el que ens diu és que hem de garantir que tot l'alumnat que acaba l'etapa obligatòria de quart d'ESO tingui els coneixements i les competències tant en català com en castellà. I per tant, davant d'una situació com la que ens trobem, qualsevol mobilització, nosaltres de fet amb el president del país vam fer una cimera d'entitats, jo m'he reunit amb els diferents partits polítics, també que donen suport, no tots els que donen suport, però m'he reunit amb la major part dels partits polítics que donen suport al model d'escola catalana, i per tant qualsevol mobilització, ja sigui de la societat civil, ja sigui des dels partits polítics, ja sigui des dels estudiants, doncs evidentment és molt benvinguda perquè estem davant d'una qüestió de país. Per el que feia referència a la ministra, també vaig compartir-ho, jo he anat tenint converses amb la ministra i la ministra el que m'ha traslladat en tot moment és que dins del model d'escola catalana el que hem de fer, i ho compartim i estem d'acord, és donar resposta també al que diu la LOMLOE, el que diu la llei CELA. I el que diu la LOMLOE i el que diu la llei CELA, això està molt bé perquè és en directe, estem en un institut en directe i això està molt bé. El que diu la LOMLOE és el mateix que diu la LEC. Ens diu que l'alumnat a l'acabar quart d'ESO ha de tenir les competències tant en català com en castellà. I si no hi ha res més, fem en castellà? Sí? La qüestió de Nissan, entenc. Bien, el mensaje hacia los trabajadores y trabajadoras de Nissan y el conjunto de la sociedad catalana es que el Gobierno de la Generalitat está absolutamente comprometido en la continuidad industrial de las plantas de Nissan en Cataluña, específicamente la de Zona Franca, pero no solo la de Zona Franca, también Montcada i Reixac y también Sant Andreu. En este sentido, los sindicatos, por vía de los comités, forman parte de la mesa de reindustrialización, disculpen, y por lo tanto saben de la implicación y el compromiso del Govern de la Generalitat en esta voluntad de continuidad industrial, con proyectos que están asociados a la descarbonización, por lo tanto a la transición de la automoción hacia un modelo de coche eléctrico. Y hablo de los proyectos porque no solo es un gran OEM, un gran fabricante de coches, del cual se está hablando en estos momentos, sino otros proyectos que, como saben, pasaron el corte este verano y que son interesantes también desde el punto de vista del valor añadido y de esta posibilidad que nos dan de hacer la transición en el sector industrial. En cualquier caso, insisto, compromiso absoluto por parte del Govern de la Generalitat y en este caso del Departament d'Empresa y Treball para los trabajadores y trabajadoras de Nissan y la continuidad de la ocupación, la continuidad industrial que preserve los trabajos que en estos momentos, pues, con fecha 31 de diciembre, se plantea su extinción. Saben que tenemos esa fecha, finales de año, para plantear los nuevos proyectos que permitan esta continuidad industrial. Y en este sentido, insisto, estamos trabajando desde hace meses, lo saben los sindicatos, lo saben los trabajadores y en cualquier caso espero que en las próximas semanas podamos encajar todas las piezas, todos los proyectos, de tal manera que se permita el máximo de continuidad laboral y de continuidad industrial en nuestro país, en estas fábricas en concreto y en un conjunto del sector, el de la automoción, que es muy importante, como saben, para nuestro país. Gràcies.
mateixes preguntes que li he fet abans, sisplau, en castellà també. ok. Gràcies. Insistia en que la ministra ha exigit, no?, que s'ha de complir aquesta sentència, que abans no m'ha contestat massa, però sí que m'agradaria saber quina valoració li doneu vosaltres, o si el full de ruta canvia una mica, saber què en pensa, no?, d'això. Estamos ante una sentencia que decide un juez sobre pedagogía. Es como si hubiese una sentencia a un médico que le dijese que no debe hacer una operación de riñón. En ese caso, lo que nosotros haremos desde Cataluña es cumplir la Ley de Educación de Cataluña, cumplir la LOM-LOE, que ambas leyes nos explicitan que el objetivo de la educación es que todo el alumnado que acabe la etapa obligatoria en cuarto de ESO tenga todas las competencias, y así sucede en Cataluña y así seguirá pasando en Cataluña, tenga todas las competencias tanto en catalán como en castellano. Valoració sobre el tema del sindicat dels estudiants. El modelo de escuela catalana es un modelo de país y, por lo tanto, cualquier movilización, cualquier actuación que lo que pretenda es defender y apostar por un modelo de éxito, que es la inmersión lingüística, implica apostar y defender nuestra identidad, la lengua catalana. Y, por lo tanto, estamos todos receptivos, estamos hablando con la sociedad civil, estamos hablando con partidos políticos para ver qué actuaciones se pueden llevar a cabo.